En l'any 2021, en el que portem d'any, he fet 3 entrevistes que han significat reflexions, per mi, utilíssimes i que penso que els que les han pogudes escoltar a través del podcast, els que les han vistes pel canal de YouTube de Branding Escolar o els que senzillament les han llegides al web, també n'hauran tret profit. D'una banda, Richard Gerber, experimentadíssim, director d'un centre anglès de prestigi i aquesta visió seva humanista de l'educació. Víctor Coopers, que ens ha portat unes reflexions sobre el control dels estats anímics que en aquests moments ens fan molta falta. I Xavier Marcet, que ha parlat d'un lideratge autèntic que ajuda els altres a créixer. Tots tres duen a pensar com millorar l'important de l'escola, el que dona sentit a la nostra tasca, el propòsit que ens mou a educar. I això que ens diuen afecta, en últim terme, també el màrqueting, si l'entenem com Seth Godin, solucionar els problemes a la gent. Sobretot afecta el branding, és a dir, el posicionament de la nostra pròpia marca, a la reputació, a la percepció que té la gent del servei que els estem oferint. I ho fa en la mesura en què afecten, en primer lloc, la qualitat de la nostra feina diària. És que el que ens porta a treballar amb més eficàcia, amb uns objectius definits, en últim terme, fa marca i fa màrqueting. Vaig preguntar a una persona que li havia semblat la primera entrevista i em va dir Richard Gerber, un venedor de fum. Caram, un venedor de fum. O sigui, una persona que enraona de coses que la gent pensa que tenen valor i que ella, amb la seva visió privilegiada, sap que en realitat no en tenen. Vendre fum és explicar mentides, vantar-se d'uns mèrits inexistents, presentar-se com una persona que té uns coneixements reals i en realitat no tenen consistència. Exhibir a través de la seva capacitat oratòria i de jocs de paraules per demostrar uns coneixements que no es posseeix. Sempre enganyant a la gent curta de gambals amb les seves falòrnies. Vaig buscar a internet d'on provenia això de vendre fum i vaig veure que és una expressió molt antiga, que ja s'utilitzava en llatí i en el dret romà significava el venditio fumi, que era el fer promeses falses per obtenir el favor d'un funcionari públic. També he trobat una anècdota de l'emperador Alexandre Sever que va decidir castigar un venedor de fum clavant-lo amb un pal i cremant-lo amb llenya verda, perquè d'aquesta manera moriria abans ofegat pel fum que no pas cremat pel foc. Fumo perit, quis fumus vendidit. Que mori el fum qui ha venut fum. Espero que la lectora del blog tracti amb més clemència els entrevistats. Richard Gerber, quan li pregunto sobre el màrqueting de l'escola, diu que no s'ha de basar en la tecnologia, ni tan sols en els recursos, que el que realment compta és el nivell d'interacció humana, que es poden tenir unes instal·lacions fantàstiques, una piscina climatitzada, l'escola més cara i elitista, però no valdrà per educar, que ell no hi portaria mai el seu fill. El que importa són 3 accions imprescindibles. Viure, aprendre i riure. O sigui, en definitiva, crear el clima perquè es pugui produir l'aprenentatge. Algú dirà que això potser són divagacions, objectius, tendència, utòpics que no es poden aconseguir mai. No es poden aconseguir mai si no es concreta la manera d'arribar-hi. I els paràmetres per avaluar-ne els resultats, perquè hi ha gent que sí que ho aconsegueix. Ell mateix, per exemple, va ser premiat pel nivell de la seva escola. Quan Coopers parla que el professorat té una responsabilitat immensa i que això implica que no pot perdre els ànims, és una afirmació que ens compromet, que ens ha de dur a concrecions diàries sobre la manera com entrem a classe. És difícil aconseguir-ho sempre? Sí, sens dubte. Això vol dir que sigui fum? Ni parlar-ne. Si Xavier Marcet ens diu que una línia directiva fonamental és l'espiral d'aprenentatge, multiplicar, créixer fent créixer, això implicarà
un canvi en l'estil directiu de les escoles que ha de ser extraordinari, que només amb molta tenacitat s'aconseguirà. Això és fum? No, les escoles que ho aconsegueixen arribaran a una participació del professorat grandíssima, a una actitud d'innovació, a una millora molt genuïna. Els grans canvis educatius passen per una visió d'una escola millor. Ideal, sí, però després concretada en accions determinades i determinants i en els indicadors per avaluar-ho. No tothom és tan negatiu en la valoració de les entrevistes. Hi ha hagut també moltes observacions positives. Però jo voldria aprofitar la benentesa per parlar també d'un risc en el costat oposat, que és una reacció plena d'entusiasme i d'elogis, però que després no en treu cap profit. Diran, oh, quina entrevista més inspiradora! Això sí, la seva emoció ha estat molt intensa, però mentre els duri l'emoció, perquè després no concretaran res. Aquesta inspiració és foc d'encenalls. Foc i fum, no estan tan lluny els uns dels altres. L'Institut d'Estudis Catalans, en el diccionari, quan parla d'inspiració, en l'accepció de la qual estem parlant nosaltres, diu que inspirar és exercir una influència estimuladora sobre l'intel·lecte d'algú. Jo penso que no és només sobre l'intel·lecte, que també hi compten les emocions, però no només les emocions. La inspiració és influència de debò quan es concreten determinacions. Perquè el risc és que ens agradin les idees que emocionen i després quedi com una cosa passatgera. O sigui, comprar el fum que pretesament et venien. Quan una idea ens colpeix, és a dir, quan la veiem tan evident que ens estranya no haver-la pensat mai abans, el pas següent ha de ser convertir-la en objectius, concretar les accions per aconseguir aquests objectius i, finalment, els indicadors que ajudaran a avaluar, a mesurar en quin grau ho hem aconseguit. Coneixeu la matriu d'Eisenhower? Jo hi vaig arribar a través dels 7 hàbits de la gent altament efectiva de Stephen Covey. Bé, en realitat, Covey en cap moment ens digui que aquesta matriu provingui del famós militar i després president dels Estats Units. En qualsevol cas, la matriu es divideix en 4 quadrants depenent de 2 eixos. Si una cosa és important o no és important, si és urgent o no és urgent. Les coses importants i urgents s'han de fer sense dilacions. Allò que és important i no és urgent s'ha de delegar. Clar, això sempre que tinguem algú a qui delegar-ho. O com a mínim s'han de fer, però mai pel davant de les coses que són importants. Les coses que no són ni importants ni urgents, senzillament s'han d'eliminar, no s'han de fer. Queda finalment el quadrant d'allò que és important però no urgent. Què ens diu la matriu d'aquest quadrant? Que s'ha de programar, s'ha de concretar quan es farà, però s'ha de fer, perquè el problema és que o bé trobem un moment real per fer-ho i ens exigim per complir-lo, o queden sense fer-se mai. L'experiència és que les feines importants i no urgents són les que marcaran la diferència. Tothom dirà que formar-se és important, però la gent no té temps per llegir. En les reunions de màrqueting parlarem de seguida d'aquesta jornada de portes obertes imminent, però en canvi la formació del professorat en atenció a les famílies mai trobarem temps per parlar-ne. Els textos sobre identitat de la nostra web són difícils d'entendre i no gaire persuasius, la veritat. Mai trobem el moment per millorar-los. I així podríem seguir. Us adoneu que justament els temes dels quals ens han parlat Gerber, Küppers i Marcet són tots en el quadrant important i no urgent. Tenim moltíssima feina, ens donaria per omplir 48 hores al dia. Sí, però si esteu permanentment ocupats amb tasques que són urgents, ànims, us esgotareu. Els resultats seran discrets, amb una baixa eficiència, i no marcareu cap diferència. És molt possible també que els que no tenen temps és perquè no saben delegar.
Però, en fi, en qualsevol cas, reserveu-vos temps setmanal, diari, diria, per les feines importants, no urgents, perquè altrament, si no, no les fareu mai. I les nostres vides correran paral·leles, però no es creuaran mai, perquè jo he decidit instal·lar-me en les tasques importants i no urgents. Bé, potser ben bé no és que ho hagi decidit jo, no ho he triat. És que la reputació, és que el branding ja ho porten de mena. Totes les tasques de marca són estratègiques i pertanyen a aquest quadrant important no urgent. Qui només tingui focs per apagar no necessita que li venguin fum per cremar-se.